Com ha dit la diputada i en Xavier Valls, la jornada d'avui té com a eix central la presentació del registre d'entitats. Què és el registre d'entitats? La diputada ho ha començat a explicar, però jo explicaré primer breument com hem arribat fins aquí, quin procés ens ha portat a la situació actual. Després de distintes experiències de promoció directa mitjançant empreses mercantils de capital públic, la Diputació considera actualment, també ho ha explicat la diputada, que el paper que li correspon en el camp de la promoció de l'habitatge consisteix bàsicament en actuar de mitjancera entre els ajuntaments i els distints operadors promotors privats capacitats i disposats per a promoure habitatge protegit tant en venda com en lloguer en sòl públic. Aquest paper, que l'hem vingut desenvolupant darrerament mitjançant convenis amb entitats d'estalvi i fundacions i donant suport als ajuntaments en la preparació dels plecs pels concursos d'alienació o de constitució de drets de superfície, l'hem estat executant d'aquesta manera. Darrerament, però, el considerable interès dels ajuntaments en activar el seu sòl per a la promoció d'habitatge protegit, és a dir, l'augment de la demanda de suport que rebem dels ajuntaments i el respecte als principis d'igualtat i no discriminació entre els operadors econòmics, ens han conduït a cercar noves formes de concertació que, garantint la transparència de l'actuació administrativa, possibilitin donar suport al major nombre d'ajuntaments, singularment a aquells que disposen d'estructures i mitjans tècnics més precaris. El registre d'entitats, doncs, no és més que l'instrument que hem ideat i posat en marxa per a facilitar als ajuntaments la selecció del promotor més adequat per a una determinada promoció. El registre, així, esdevé la peça cabdal de l'estructura de suport i cooperació que la Diputació ofereix als ens locals en matèria de promoció d'habitatge protegit. És per això que explicaré el registre d'entitats en el context de la metodologia que utilitzem per ajudar els ajuntaments a desenvolupar la seva política d'habitatge en el sòl de què disposen. Aquests són, que veieu a la pantalla, grans trets dels nostres criteris d'actuació. El suport als ens locals per a la promoció d'habitatge protegit en sòl públic, mitjançant l'anàlisi de la viabilitat de les promocions d'habitatge, la solució, millora o agilitació dels problemes i circumstàncies detectats a l'anàlisi, la constitució d'una cartera de promotors amb solvència contrastada, és a dir, el registre d'entitats, i l'aplicació de procediments de contractació, seguiment i control dels processos per tal de garantir la qualitat del producte final. Estructuraré la meva intervenció desenvolupant les tres grans etapes en què desenvolupem les nostres actuacions. Les tres etapes són l'anàlisi de la viabilitat de la promoció, la concertació de la promoció, és a dir, el registre d'entitats, i el suport tècnic i jurídic a tot el procés de la promoció. La primera etapa és l'anàlisi de la viabilitat de la promoció. Per a iniciar l'anàlisi de la viabilitat de la promoció que culmina amb la redacció d'un estudi de viabilitat, l'Ajuntament ens ha de definir el programa inicial de la promoció, és a dir, què pretén, quins problemes vol resoldre amb aquella promoció, i aportar la documentació prèvia que els requerim, sense la qual no podem redactar l'estudi de viabilitat. A partir d'aquest moment, la Direcció de Serveis analitza la viabilitat de la promoció i redacta l'estudi de viabilitat. Què és l'estudi de viabilitat? L'estudi de viabilitat d'una promoció és el document destinat a avaluar la viabilitat d'una promoció de forma prèvia al seu desenvolupament, analitzant els diferents aspectes que la defineixen, avaluant, si s'escau, possibles solucions alternatives i programant les actuacions necessàries per garantir la seva viabilitat. El que pretenem amb la redacció de l'estudi de viabilitat és valorar la conveniència d'una determinada promoció, ajustant les seves característiques a les que requereixi la demanda d'habitatge del municipi, anticipar-nos també a la detecció i resolució de problemes que d'altra forma podrien comportar serioses dificultats i endarreriments del procés de promoció i finalment, en definitiva, col·laborar en el desenvolupament i la definició de la política local d'habitatge al municipi. Analitzant cadascuna de les etapes que explicava abans, el programa inicial de la promoció que ha de definir l'Ajuntament es refereix a la tipologia edificatòria, als destinataris específics, si són gent gran, gent jove, famílies monoparentals, immigració, etc. El programa funcional, nombre de dormitoris, superfícies, de tipologia d'habitatges que li interessa a l'Ajuntament, règim de tinença, venda, lloguer, lloguer a un preu més reduït que el de protecció oficial,
reserves d'habitatges o locals, és a dir, si l'Ajuntament pretén amb aquella promoció reservar-se la planta baixa per locals municipals, per un centre cívic, pel que sigui, una estimació del calendari de la promoció i, finalment, qualsevol altra condició que vulgui establir l'Ajuntament, com determinades millores a les instal·lacions, etc. Això és el programa inicial que defineix l'Ajuntament i aquesta és la documentació prèvia que ens ha d'aportar. Ens ha d'aportar dades jurídiques i patrimonials sobre el solar, dades urbanístiques, dades de l'edificació i dades econòmiques. Les dades jurídiques i patrimonials no cal que us les expliqui, són escriptures de propietat, fitxes d'inventari, certificats del registre de la propietat, les dades urbanístiques, des del certificat de qualificació urbanística fins, en definitiva, tota la documentació necessària en funció del règim urbanístic del sòl. Les dades de l'edificació, els plànols d'emplaçament, topogràfic si n'hi ha, informació sobre els serveis que afecten a la parcel·la, qualsevol ordenança municipal relacionada amb el tema, i pel que fa a les dades econòmiques, hi ha tant, per una banda, dades referides a la promoció i al mercat de l'habitatge en el municipi, com les dades referides a la pròpia transacció, si existeix ja d'entrada un valor del sòl. Amb aquestes dades que hem explicat i amb la documentació que ens ha portat l'Ajuntament, procedim a analitzar la viabilitat de la promoció a partir dels següents àmbits. Analitzem el programa, l'àmbit patrimonial, urbanístic, arquitectònic i econòmic. Molt breument, amb el programa, analitzem el programa de la promoció a partir de la definició inicial de l'Ajuntament. En l'àmbit patrimonial analitzem la procedència i la qualificació jurídica del sòl i en conseqüència proposem les operacions que calguin per adequar el sòl al seu ús, el destí previst dels habitatges, les possibles fórmules de transmissió i gestió del sòl, si és alienació, dret de superfície o concessió. En l'àmbit urbanístic analitzem la situació del sòl en relació al planejament vigent i proposem les actuacions de desenvolupament o de modificació que calguin. En l'àmbit arquitectònic definim un primer esbós arquitectònic que permeti avaluar la capacitat del solar per acollir-hi el programa previst i, per tant, amb aquest esbós arquitectònic ens dotem de les superfícies i els amidaments necessaris per a poder valorar l'operació. I, finalment, en l'àmbit econòmic analitzem la viabilitat econòmica de la promoció en funció de les seves característiques específiques i definim aquí la quantia dels ingressos que pot obtenir o assolir l'Ajuntament en concepte de preu per l'alienació o de cànon per la cessió del dret de superfície o de la concessió d'obra pública. Per tant, l'estudi de viabilitat que conté, diguéssim, aquests apartats s'ha d'entendre com un document complet i en coherència interna, malgrat l'especialització evident de cadascun dels apartats que la conformen. Això és així perquè cadascun dels apartats condiciona el desenvolupament i les alternatives que s'analitzen, es valoren i es proposen amb d'altres apartats. Què entenem per gestió de les actuacions derivades? L'estudi, com ja he dit abans, no és un fi per si mateix, sinó que és l'instrument tècnic inicial, preliminar i facilitador de la promoció. Per tant, per gestió de les actuacions derivades de l'estudi de viabilitat, entenem la programació i realització de totes aquelles actuacions que se'n desprenen i que són indispensables per a la transmissió del sòl i l'execució de la promoció. La Direcció de Serveis ofereix assistència als ajuntaments en el desenvolupament de la majoria, per no dir de la totalitat d'aquestes actuacions, però de les quals en destaquem dues especialment, que són l'assessorament en les modalitats de transmissió i gestió del sòl, que això explicarà més abastament després la Isabel Espeleta, i en segon lloc l'elaboració de projectes bàsics per a promocions en règim de concessió administrativa. Això és que quan la promoció d'habitatges du a terme sobre sòl qualificat i sistema dotacional, oferim als ajuntaments la possibilitat de redactar nosaltres el projecte bàsic de la promoció i, per tant, el projecte bàsic ja forma part integrant del plec de clàusules del concurs de la concessió. Els costos del projecte es consideraran com a part integrant d'aquest preu de licitació i d'aquesta manera l'Ajuntament podrà reintegrar els costos a la Direcció de Serveis. Aquest és un quadre que teniu sobre les modalitats de transmissió i gestió del sòl, que explicarà millor la Isabel, com he dit abans, però que relaciona la qualificació jurídica del sòl, la destinació de l'habitatge i el negoci jurídic que pertany en cada cas. Aquí on veieu PPSH vol dir Patrimoni Públic de Sòl i Habitatge, és a dir, per sòls de Patrimoni Públic de Sòl i Habitatge, en venda correspondria alienació i en lloguer dret de superfície. En cas de sòl dotacional,
que és un tipus de lloguer, el negoci jurídic seria la concessió administrativa d'obra pública. La segona etapa de les tres etapes que he explicat abans, anàlisi de viabilitat, concertació de la promoció i suport jurídic a tot el procés, és pròpiament ja el registre d'entitats. Com he dit al principi, l'instrument àgil i eficaç que hem posat en marxa per ajudar els ajuntaments en el procés d'adjudicació de la promoció és el registre d'entitats promotores d'habitatge protegit. La creació del registre, doncs, és una acció concertada amb els ens locals, consistent en posar al seu servei un instrument que faciliti la promoció d'habitatge protegit per a la selecció de l'entitat promotora més adequada. Aquesta és la definició oficial. En què ens basem en aquest registre? Aquest sistema de selecció es configura com un procediment especial que ve emparat per la Directiva 2004/18 del Parlament Europeu, que tracta sobre coordinació de procediment d'adjudicació dels contractes públics d'obres, de subministraments i de serveis i que preveu en el seu article 34 unes normes particulars sobre construcció d'habitatges socials i habilitant l'administració per acudir a un procediment especial d'adjudicació destinat a l'elecció dels contractistes més adequats. A nivell de marc normatiu local, el registre i l'establiment del registre es configura com una acció concertada amb els ens locals i, com a tal, es contempla en el ROAS, el Reglament d'Obres, Activitats i Serveis, i s'insereix dins de les mesures de foment que preveu el text refós de la Llei Municipal i de Règim Local de Catalunya. Així doncs, la idea en resum és que la Diputació estableix una acció concertada amb els ajuntaments consistent en la creació del registre d'entitats en el si del qual es seleccionen els operadors més adequats per a cadascuna de les promocions. Aquesta selecció, que haurà estat feta mitjançant concurs públic, suposa pels ajuntaments que s'hagin adherit a aquesta acció concertada el compliment dels requisits de procediment que exigeix la normativa legal vigent. És per això que des de la Direcció de Serveis hem tingut molt interès en consensuar aquest procediment amb la Direcció General de l'Administració Local, que, és, com sabeu, és la instància encarregada de vetllar per la legalitat dels processos de transmissió de sòl que efectuen els ens locals. La Direcció General, al seu torn, ha demanat informe a la Junta Consultiva de Contractació, que en sessió de 19 d'abril d'enguany va aprovar per unanimitat el procediment. L'informe de la Junta Consultiva proposava algunes recomanacions que han estat incorporades als plecs que finalment foren aprovats per Diputació. Un cop seleccionat el millor promotor de cada oferta de sòl públic municipal, la Diputació elevarà a l'Ajuntament la proposta d'adjudicació que correspongui i aquest haurà de formalitzar el contracte corresponent. Tot això dins el marc d'un procés que volem que garanteixi el màxim respecte a l'autonomia municipal i a la seva capacitat de decisió. Quins són, doncs, els objectius del registre? Molt senzills: fomentar la promoció d'habitatge protegit, contribuir a l'agilitat i eficiència de la gestió dels ens locals, gestionant pel seu compte la tramitació dels procediments contractuals corresponents i garantir els principis d'igualtat i no discriminació entre els operadors econòmics i el de transparència en l'actuació administrativa. Els trets fonamentals del registre són que s'articulen en dues fases. Per una banda, hi ha la preselecció d'entitats i inscripció en el registre a través d'un concurs obert i per l'altra, l'adjudicació dels contactes específics mitjançant el que en diem procediments derivats. El registre té un període de vigència de 2 anys prorrogables per 2 anys més. Està obert al llarg de la seva vigència, és a dir, ara s'ha fet una primera convocatòria, però si demà una empresa vol entrar al registre, presenta la documentació pertinent a la Diputació de Barcelona, es fa la selecció i passa o no passa. Està obert a entitats nacionals i estrangeres, l'anunci es va publicar al Diari Oficial de la Unió Europea. Pertany al registre, suposa haver superat una condició mínima que garanteix la idoneïtat per les finalitats del registre, que ara explicaré, i està composat per 2 seccions. La secció d'alienació, per tots aquells promotors que només vulguin adquirir sòl per fer habitatge en venda o lloguer i venda diferida, i amb dret de superfície o concessió per tots aquells promotors que vulguin només acudir, diguéssim, a aquesta modalitat. Evidentment, hi ha promotors que han acudit ja a les dues. Altres funcions: pot servir de borsa de promotors, altres efectes i altres procediments d'adjudicació que puguin fins i tot anar sorgint. En definitiva, el procediment contractual és el que veieu reflexat en aquesta imatge.
La constitució del registre comporta que els inscrits coneixen i accepten els plecs de condicions que regiran en cadascun dels procediments derivats per adjudicar cadascuna de les promocions específiques. Això són els plecs tipus dels procediments derivats que n'hi ha per alienació, per dret de superfície i per concessió d'obra pública. El que singularitza cada procediment derivat és precisament el quadre de característiques que defineix aquells aspectes variables de cada promoció que passen a formar part integrant dels plecs. Explicaré a continuació els criteris d'inclusió, els criteris d'adjudicació i, en definitiva, els continguts del quadre de característiques. La valoració de la idoneïtat de les entitats per a formar part del registre de la Direcció de Serveis es fa en base als paràmetres que segueixen. Amb caràcter comú per a tots els licitadors, valorem la composició dels equips propis que han d'intervenir en el procés de promoció, és a dir, equips redactors, equips constructors, altres agents intervinents, de controls de qualitat, etc. Els criteris i solucions en l'àmbit de la sostenibilitat aplicables a les promocions d'habitatge protegit més enllà del que exigeix la normativa vigent i, finalment, també criteris d'innovació funcional i formal que la promotor vol aportar a les promocions d'habitatge protegit. Això amb caràcter comú pels promotors que liciten per les dues seccions. Ja, concretament, per la secció d'alienació, els hi demanem la metodologia que seguiran per acomplir tot el procés de promoció, per dur a terme tot el procés de promoció d'acord amb el plec de prescripcions tècniques del concurs, i el procés detallat de l'actuació de l'entitat per donar resposta a les garanties de la llei d'ordenació de l'edificació. I pel que fa als que liciten o postulen per la secció del dret de superfície de concessió, també en primer lloc la metodologia del procés que seguiran per executar i gestionar la promoció, com gestionaran els lloguers al llarg de la vigència del dret de superfície de la concessió i quins criteris també i solucions específiques perquè fa materials i tècniques constructives aplicaran a les promocions en el sentit d'afavorir la conservació i el manteniment. Cadascun d'aquests apartats es valora amb 50 punts i per entrar al registre se'n precisen 25. Això són els criteris d'inclusió al registre d'entitats. Els criteris d'adjudicació de cadascun dels procediments derivats valorarem la proposta arquitectònica, la proposta econòmica, la proposta de gestió i el calendari. Amb els següents punts, sobre 100 punts, la proposta arquitectònica en té 40, la proposta econòmica 30, la proposta de gestió 20 i el calendari 10. La proposta arquitectònica tracta de les característiques de l'equip redactor que farà aquella promoció concretament, una aproximació arquitectònica que demanem a escala 1-200 però que permeti fer-se una idea suficient de les característiques de la promoció, també la identificació i les característiques de l'equip director i les mesures també de sostenibilitat que s'aplicaran en aquella promoció. La proposta econòmica és la més senzilla, en qualsevol cas és el preu per l'alienació del sòl o el preu pel cànon de la concessió, és a dir, millorant el tipus de licitació que apareixerà en cada procediment, i la proposta de gestió tracta sobre totes aquelles tots aquells afegits o aquell valor afegit que posaran els promotors a tota l'etapa de disseny o projecte i execució de la promoció, tota la gestió jurídica i administrativa, tota la part de comercialització i venda o comercialització i lloguer i tota la gestió de la postvenda o, en el cas del dret de superfície, la gestió de l'explotació i la gestió de la conservació i el manteniment. Finalment, l'apartat calendari, proposem valorar les possibles millores que puguin ofertar els promotors respecte als calendaris totals o parcials que s'hagin fixat en aquella promoció. Finalment, el quadre de característiques de la promoció, que és el que subministra la informació a cadascun dels procediments derivats, tracta tots aquests punts que veieu aquí, alguns dels quals es defineixen ja clarament a l'estudi de viabilitat, com són la localització, descripció i característiques del sòl, les característiques de la promoció, i altres es faran en un procés contradictori entre la Diputació i l'Ajuntament i es fixaran quines són aquestes condicions, per exemple, el règim de pagament, el termini d'execució, si hi ha terminis parcials, si a l'Ajuntament li interessa obtenir aquella promoció en determinada data, les garanties definitives, concretament les garanties de l'explotació de l'edifici en funció de la complexitat de l'operació, revisió del preu, assegurances, etc. El quadre de característiques aquest, que amb aquestes dades, ha d'ésser aprovat per l'Ajuntament prèviament a la concertació de la promoció en el registre d'entitats, atès que la resta de plecs ja estan aprovats. Abans d'entrar en el suport tècnic i jurídic
a tot el procés de la promoció, que és la tercera part. Volia comentar que des del punt de vista de la gestió administrativa, el registre d'entitats s'articula mitjançant la figura administrativa de l'encàrrec o en comanda de gestió, que permet realitzar per compte dels ajuntaments la tramitació de l'expedient de contractació relatiu a la promoció d'habitatge protegit a través del registre d'entitats. L'encàrrec o en comanda de gestió és un instrument jurídic que permet a les entitats de dret públic encomanar a d'altres administracions públiques, en aquest cas la Diputació, per raons d'eficàcia o quan no es disposi dels mitjans tècnics idonis pel seu desenvolupament, la realització d'activitats de caràcter material, tècnic o de serveis de llurs competències, sense que això suposi cessió de titularitat de la competència ni dels elements substantius del seu exercici. Aquests efectes, per resoldre el tema de l'encomanda de gestió i per facilitar-ho, el conveni marc, que com la majoria sabeu és el protocol regulador de les relacions entre els ajuntaments i la direcció de serveis, incorpora des de finals del 2006, i la majoria d'ajuntaments esteu aprovant o heu aprovat ja el conveni marc modificat, una modalitat de suport anomenada suport específic per a la promoció d'habitatge protegit, que inclou l'encomanda de gestió necessària per activar el registre d'entitats. Aquesta comanda va estar ja aprovada i publicada per la Diputació, per la qual cosa els ajuntaments que heu subscrit o subscriureu el conveni només us caldrà confirmar l'encomanda sense necessitat de publicar-la. Finalment entro a la tercera part de la meva intervenció, que és el suport tècnic i jurídic que oferim als ajuntaments en tot el desenvolupament de la promoció. A partir de la signatura del contracte entre l'entitat i l'ens local, el suport es concreta en la supervisió i el seguiment de les obligacions assumides per l'adjudicatari en relació al desenvolupament de la promoció d'habitatge, sense assumir però les responsabilitats que es puguin derivar d'aquestes obligacions, que les assumeix evidentment el promotor. Aquest suport, que està previst i detallat en tots els plecs de prescripcions tècniques, s'estructura en les fases següents: la fase de projecte i execució de la promoció, la fase de gestió jurídica i administrativa de la promoció, la fase de comercialització i adjudicació i la fase de postlliurament i de postvenda i manteniment. Pel que fa a la fase de projecte i execució de la promoció, la redacció dels projectes necessaris pel desenvolupament de la promoció es sotmet a un protocol d'informes corresponents a les distintes fases del projecte, van projecte bàsic executiu, que garanteixen que el projecte es desenvolupa d'acord amb les condicions del contracte. I pel que fa al seguiment de les obres, s'efectua amb periodicitat mensual i es refereix al calendari d'execució i a la correcta execució en relació al projecte aprovat. Tanmateix, es prenen en consideració totes aquelles incidències pròpies de les obres que tinguin o puguin tenir-hi efectes. En aquest sentit, l'acció de serveis pot actuar de mitjancera entre el promotor que està bastint l'edifici i l'Ajuntament davant de qualsevol conflicte que pugui sorgir. Pel que fa a la gestió jurídica, a la comercialització i adjudicació i el postlliurament, en totes aquestes fases, des de la direcció requerim a l'operador perquè desenvolupi totes les gestions amb la màxima eficàcia d'acord amb el que preveuen els plecs. En tots els casos, el grau d'intervenció de la direcció de serveis es modularà en cada cas i en cada àmbit en funció de les característiques de l'operador i de les necessitats de suport que l'Ajuntament requereixi en funció de les seves capacitats, necessitats o aspiracions. Acabo amb explicant que, com a complement de tot aquest procés d'acompanyament, la Direcció de Serveis ha desenvolupat dues eines de suport que, alhora que fixen criteris tècnics, faciliten la tasca dels professionals encarregats de la redacció dels projectes. Per una banda, tenim els estàndards de disseny en edificis d'habitatges en règim de protecció oficial, que és, per entendre'ns, el nostre llibre d'estil, i és un recull de criteris i requisits que, des d'aspectes funcionals de disseny i dels sistemes constructius, pretén definir i donar pautes tant als arquitectes redactors de projectes com als promotors d'habitatge públic. I el còmput de superfícies en edificis d'habitatge protegit. Aquest és un document que defineix els paràmetres bàsics de midament i els mètodes de còmput de les superfícies, proposant una forma de presentació clara i sintètica. Els dos documents els podeu trobar penjats a la web de la Direcció de Serveis. I amb això, pràcticament acabat, aquesta és la seqüència d'actuacions a les fases d'iniciació, programa i documentació, viabilitat i gestió d'actuacions, que correspondrien a l'anàlisi de viabilitat, la fase de concertació, pròpiament dita, i la fase de construcció i adjudicació dels habitatges als seus beneficiaris, que és la fase de suport tècnic i jurídic a tot el procés. Aquest també és una mica l'esquema de tota l'operació del registre. Aquest és
a les tres puntes del triangle. Per una banda hi ha la direcció de serveis, per una altra l'Ajuntament o l'ens local corresponent, pot ser un consell comarcal, el que sigui, i per altra banda l'entitat promotora. Entre la direcció de serveis i l'Ajuntament existeix el conveni marc, que és el que facilita l'encomanda de gestió i a més faculta per l'assistència, pel seguiment i control del projecte d'obra i adjudicació dels habitatges. Entre la direcció de serveis i l'entitat promotora hi ha hagut el contracte d'incorporació al registre d'entitats i el procediment negociat per a cada derivat, no és un procediment negociat sinó és un procediment derivat per a cadascuna de les promocions, i entre l'entitat promotora i l'Ajuntament o ens local hi ha el contracte, bé sigui per l'alienació, pel dret de superfície o per la concessió. Finalment, una promoció que vam lliurar no amb el registre, perquè el registre està en comença a funcionar en aquest moment, però sí que es va lliurar en una darrera etapa de promoció de la Diputació de Barcelona. Moltes gràcies i he acabat.